Bones, em dic Jacint Grafí, estic estudiant a l'Escola d'Hostaleria de Girona i a veure, vaig triar aquest curs perquè la cuina sempre ha sigut un... jo no sé com va això, vale. Vaig triar aquest curs perquè la cuina és la meva passió i sempre he treballat en cuines per aquí i per allà i vaig dir per augmentar els meus estudis, per dir-ho manera. Què és el que més t'agrada? El que més t'agrada del col·le és la professionalitat que hi ha. Els professors són una passada i et donen moltes opcions de... T'ensenyen moltíssim i és molt pràctic. Això m'agrada molt. On t'imagines treballar amb aquest estudi? Hosti, m'agradaria treballar als millors restaurants del món, però si no puc, doncs em muntaré un restaurantet i... La cosa és treballar i fotre-li canya. Ara sí el que vulguis. No ho sé. Vine al col·le, t'agradarà moltíssim, hi ha molt bon rotllo i n'aprendràs moltíssim. I encara que no surtis com a cuiner, tot això que t'emportes, perquè ser cocinites no fa mal. Vinga. Hola, jo em dic Ivan Xur, estic estudiant grau mitjà d'hostaleria, serveis de restauració a l'Escola d'Hostaleria de Girona i, bueno, vaig triar aquests estudis perquè amb això doncs, m'agrada el món de l'hostaleria i a part pots fer un grau superior de turisme que també està molt bé. El que més m'agrada d'aquest cicle, a mi personalment m'agrada molt la cocteleria i el tema de bistrot, de cuina també una mica i bueno, es fa una mica de tot en aquest cicle. I amb aquest cicle pots treballar en qualsevol sector hosteler, treballar en restaurants, hotels, càterings, creuers, on vulguis. I us recomano molt aquest cicle, té molt de futur, sempre trobareu feina i és una gran cosa per triar. Bueno, bones, soc l'Adrià Boquera, estudio a l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Girona, estic estudiant guia, informació i assistència turística. Aquests estudis, bàsicament, des que vaig acabar l'ESO volia fer turisme, i no podia accedir directament a turisme, havia de fer un cicle mig abans i vaig fer el cicle mig de serveis de restauració a la mateixa escola i vaig accedir ara, aquest any he accedit en aquest grau. El que més m'agrada potser, diríem, són els idiomes m'agraden molt, en el que és en el turisme, també de cara al públic, parlar amb la gent i no sé, a mi m'agradaria molt treballar, diguéssim, com a auxiliar de vol o temes referents així també de cara al públic. Jo ara mateix estic treballant de cambrer i ja estic acostumat a parlar amb la gent i això, m'encanta viatjar a mi, m'encanta parlar amb la gent, els idiomes i tot el que és relacionat amb la gent i el turisme m'encanta.